L'acte informatiu que es va acollir a la Biblioteca Comarcal va tractar sobre el tema en què han estat treballant els membres de la CUP darrerament, la reforma del PUM, el Pla d'Ordenació Urbanística del municipi. Donat que actualment està en exposició pública, la CUP ha considerat que era urgent organitzar aquesta trobada i posar en comú amb la ciutadania tota la informació de què disposaven per treure'n conclusions. I és que des de la CUP, la candidatura d'Unitat Popular, consideren que davant una reforma que definirà el futur del municipi, cal promoure la participació des de la societat civil, ja que entenen que des de l'equip de govern aquesta feina no s'ha fet prou bé. Nosaltres creiem que no, que es podien haver fet les coses d'una altra manera. Creiem que, per exemple, organitzar punts de trobada seria una manera normal de difondre la idea o fer rondes pels barris, actes públics, uns horaris una mica més amplis per visitar el PUM, uns formats tècnics una mica més accessibles i bé, davant d'aquesta mancança decidim fer-ho nosaltres. Per introduir el debat, la CUP ha elaborat un decàleg propi sobre què en pensa de la proposta que ha presentat l'equip de govern i que aviat haurà de ser avalada de nou pel ple municipal després de passar pel període d'exposició pública. Bé, doncs el PUM hi ha alguns aspectes que des del punt de vista de la CUP podrien ser criticables o si més no qüestionables. Bàsicament les propostes aniran en tres eixos, que serien per una banda el creixement que està previst que ha de tindre Blanes segons aquest nou PUM, per altra banda el projecte de zones verdes, que bueno, creiem que hi ha coses que estan bé però que d'altres que es podrien millorar i que es podrien anar una mica més enllà, i per altra banda també el tema del model econòmic que es planteja per Blanes, doncs també creiem que hi podem dir la nostra i podem aportar alguna cosa. En definitiva, l'horitzó que proposa dibuixar la CUP és un Blanes per viure i treballar amb dignitat, qualitat i equitat, dimensionant els barris i el conjunt de tot el municipi a una escala més humana. El dret a l'habitatge, la reducció de l'impacte ambiental, la gestió de residus, la potenciació de les zones verdes i el patrimoni, així com establir un model econòmic sostenible, són altres trets troncals del que proposa la CUP. Per últim, un dels temes estructurals que està en directa oposició amb el que promou l'equip de govern és el creixement d'habitatges que des de la CUP es voldria contenir abans que promoure la seva proliferació.